pot parecer poca cosa, pero los 30 millones de euros que hemos destinado a obra social en los últimos años están fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedarse y els mayores se senten acompañados. Sembla poc, pero té un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia acollirà les trobades nacionals de Setmana Santa l'any 2025 en l'edició número 36. Costes inicia avui dilluns la regeneració d'arena a les platges de Tavernes. La Setmana Santa de Gandia va ser designada dissabte a Medina del Campo com a seu de les 36 trobades nacionals de germandats i confraries de Setmana Santa que tindrà lloc l'any vinent. A les 18 hores del dissabte es va produir la presentació de la candidatura de Gandia com a seu d'aquestes trobades. Va ser l'única candidatura presentada, però això no resta rellevància al fet. No hi havia altra candidatura més que Gandia, però Gandia va anar en els deures fets. Jo tinc així el abans del programa que es va presentar, i ja sabem, per exemple, que el dijous 25, d'ací un any i un dia, ja tenim un concert de música cofrare al Teatre Serrano, que el divendres 26 tenim la inauguració institucional, que el dissabte 27 tenim una processó magna, tenim una representació de la Visitatio Sepulcri, i el diumenge 28, pues, les conclusions de totes les ponències que es faran. Es dona la circumstància que en 2025 es compleixen 70 anys de la fundació de la Junta Major de Germandats de Setmana Santa de Gandia i 30 des de l'última vegada que Gandia va ser seu de les trobades nacionals. Era en 1995. Les 36 trobades nacionals de 2025 se celebraran durant els dies 25 a 28 de setembre. No coincidiran amb la Fira i Festes perquè l'any que ve seran al mes d'octubre. Encara que el programa serà revelat més endavant, des de la Setmana Santa de Gandia s'ha avançat que aquestes trobades nacionals comptaran amb una processó extraordinària, així com la representació de la Visitatio Sepulcri. L'important de tot això, no, és el treball en conjunt. Treball en conjunt des de la cooperació que tindrem amb l'Ajuntament, evidentment, i sobretot el treball de les 18 germandats. Quan parlàvem d'això, ja fa temps que estem raonant-ho, no?, per a poder-ho fer a la nostra ciutat, portem un any de preparació per a presentar la nostra candidatura, i ja parlàvem, no?, parlàvem de poder veure com fèiem una cosa per a que la Setmana Santa de Gandia estigui a conjunt. La manca d'oferta d'habitatge en lloguer a Gandia està provocant una realitat mai vista fins ara. D'una banda, l'augment de preus i, per altra, l'aparició d'infrahabitatges, ja que els habitatges són dividits per a llogar-se per habitacions. A Gandia el preu del lloguer ronda els 600 euros, una cosa difícil d'assumir per a persones amb un salari base que visquen soles. La solució, llogar una habitació, el preu de la qual oscil·la entre els 300 i 400 euros. Una realitat que han apreciat ja des de l'Associació d'Immobiliàries de la Safor, com explica el seu president, Santiago Ares. Alguien que tiene una vivienda de tres dormitorios, la alquila por habitaciones y está cobrando 350-400 euros por cada habitación, claro. ¿Vale? Y yo creo que el problema es que, claro, vamos a un tema de infravivienda. I és que, junt a l'elevat preu de lloguer, a Gandia existeix una altra realitat, la falta d'oferta. Consultando esta mañana en algunos portales, en todo Gandia puede haber alquilado publicados unos 35 inmuebles solos. Es frente a 745 que hay a la venta. Referent a això, el regidor d'Hisenda i Habitatge de l'Ajuntament de Gandia, Salvador Gregori, ha anunciat que la setmana vinent es posaran en marxa noves ajudes municipals del lloguer per a donar eixida als habitatges buits que existeixen a la ciutat. No sé la repercussió després que podrà tindre o l'efecte, però l'objectiu és molt, molt, molt xulo, que és aflorar vivenda buida. Se considera que en aquesta ciutat n'hi ha al voltant de 5.000 vivendes buides. Demarcació de costes a través del Govern d'Espanya ha iniciat avui els treballs per a garbellar i distribuir l'arena emmagatzemada en un solar de Tavernes i dipositar-la després a les platges balleres. En concret, es distribuiran més de 20.000 metres cúbics d'arena tant a la platja de la Goleta com a la platja de Tavernes. A la fi de novembre està previst que finalitzi aquesta actuació, amb una inversió del Govern d'Espanya d'uns 500.000 euros. Els treballs d'abocament d'arena començaran a la platja de la Goleta, on quedarà tancat l'accés als banyistes fins a que finalitzi l'obra.
Una vegada acabada l'actuació en la Goleta, els treballs es desplaçaran fins a la platja urbana. L'alcaldessa de Tavernes del Valldigna, Lara Romero, s'ha felicitat per aquesta actuació, però continua demanant una solució definitiva. 400 escolars han participat este matí en la marxa per la mobilitat organitzada per l'Ajuntament de Gandia, tot amb motiu de la Setmana Europea de la Mobilitat. Els escolars seran també protagonistes del ple que tindrà lloc demà amb el lema «Si jo fora alcalde o alcaldessa». Debatran sobre mobilitat sostenible i presentaran les seues propostes als responsables municipals. La setmana d'activitats finalitzarà amb la quarta edició de la Revolta Escolar, on l'alumnat prendrà els carrers per a demanar una ciutat sense vehicles contaminants. A més, fins el dimecres els voltants dels centres escolars estaran afectats de manera significativa pel trànsit, per la qual cosa romandran tancats durant l'entrada i eixida de l'alumnat. Paral·lelament, el 24 de setembre se celebra el Dia Mundial Sense Cotxes, per la qual cosa l'Urbanet serà gratuït i el centre històric romandrà tancat de 8 a 20 hores, excepte per als residents de la zona. Divendres es va presentar el nou himne dedicat a Sant Francesc de Borja, en un concert amb la Unió Musical Sant Francesc de Borja i la Coral de la Catedral de València. Així sonava. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. La tercera jornada del grup sud de Lliga Comunitat ha portat amb si mateix el primer derbi comarcal entre el club de futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes i també la primera golejada de la temporada. I és que el conjunt Bayer, dirigit per Edu Palomares Tomaca, va endossar un set 1-6 a l'equip de Diego Meñana, demostrant les carències blanquiblaves. Sols en els primers 45 minuts, els roigets ja anaven guanyar 0-4 amb un hat-trick de Joan Talens i un gol més de Felipe. I en la segona meitat anotava el club de futbol Gandia, maquillant el resultat mitjançant Joel Rubio, l'únic gol blanquiblau de l'encontre, que la veritat no servia completament per a res, sols que per a maquillar un poc el resultat, perquè després arribarien dos gols més del conjunt Bayer. En el 48, Palomares, i en el 76, Nacho posaven l'1-6 definitiu per a la victòria contundent i correctiva de la Unió Esportiva Tavernes front a un club de futbol Gandia que té encara molt que fer, molt que treballar per a poder disputar la categoria i buscar la permanència en condicions en esta Lliga Comunitat. Bona imatge, per tant, d'una Unió Esportiva Tavernes a costa d'un endeble club de futbol Gandia que, com dèiem, molt té que canviar per a somiar en la salvació. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes, que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.